Després de reformar tota la teulada de la residència, es podran reobrir les 8 habitacions superiors i recuperar 16 places per a residents. Ara ens vam trobar amb un problema difícil, de difícil solució, que eren unes humitats que entraven a la part alta de la residència amb filtracions en la part de baix. Ens vam donar compte que el problema era de teulada i per tant el que s'havia de procedir, s'havia de procedir a buidar la part alta d'aquest pis de la residència per poder desenteular tot i fer, com sabeu des d'aquí, tota la teulada nova que permetrà que no tinguin problemes d'humitat. El pressupost total de l'obra és de 54.300 euros i el termini d'execució de 3 mesos. El pròxim mes de setembre es preveu que es puguin ofertar les places recuperades. Aquesta demanda és una demanda important i nosaltres des de l'Ajuntament només podem fer aplaudir en el Consell de Mallorca perquè amb aquesta inversió de 60.000 euros donarà la possibilitat que 16 places més puguin estar ocupades en el nostre municipi. La residència d'Ullalfàs a Sa Pobla és un dels 4 centres residencials per a gent gran de Limàs, juntament amb la Bona Nova, la Llar d'Ancians de Palma i la residència de Felanitx. Ullalfàs té 59 places permanents i una plaça d'estades temporals. Tots els residents d'aquest centre són persones assistides.